Aquell dia, avui... Això és Un forat. Els contes Escolta aquesta cançó. Diu que brillaré. d'en Ritchie. Genial. Cotxe, autobús, casa. Aquell dia, quan em vaig despertar, era sota el meu cotxe. Em feia mal al cap i no recordava gairebé res. Vaig pujar al cotxe, però no funcionava. S'havia espatllat i no hi havia forma d'anar a la feina. Sort que al meu costat hi havia un autobús, però tampoc funcionava. De mica en mica vaig anar recordant i em vaig adonar que no era a casa. Ja era a la feina. Ara ho recordo, vaig dir. Soc mecànic i el cotxe i l'autobús no són meus, són de clients que volen una reparació. Els relats que publico en aquest projecte són gratuïts i ho continuaran sent, però si us agrada el que faig, ara teniu l'oportunitat de donar suport al meu projecte gràcies a laixeta.cat. De veritat que són moltes hores de feina, però qualsevol aportació serà molt benvinguda i si no pots aportar, pots compartir els relats amb els teus amics. Això també m'ajuda molt. Moltes gràcies.